Llíria presenta avui els primers resultats de Simbiòtic, el projecte que al costat de l'Institut Ítaca de la Universitat Politècnica de València està creant el sistema que permetrà al municipi estalviar en la seva factura energètica i canviar a un model productiu sostenible. Aquí tenim una concentració d'equipaments molt grans que l'aigua calenta sanitària i la climatització d'aquests edificis en aquests biocombustibles que tenim al voltant es permetrà reduir la factura de la llum, el gas i el gasoil, tindre empleo verd, gestionar els nostres recursos forestals, per tant minimitzar els incendis forestals i entre tots anar a aquesta economia sostenible. Simbiòtic busca el potencial dels recursos agroforestals de la nostra localitat per a generar energies netes que proveïsquen electricitat de forma molt rendible, amb la tecnologia de la universitat y la participación ciudadana como principales herramientas. No solo estudia los aspectos científico-técnicos del cambio climático, de la emisión de gases, pues además quiere acercarse a la realidad y hacer copartícipe, interactuar a la población en el fomento de estos comportamientos precisamente medioambientales. Llíria es converteix així en un dels primers municipis a seguir els objectius de sostenibilitat i eficiència energètica que la Unió Europea reclama com a urgents. Com a Diputació realment és un luxe el poder estar avui així, el poder donar-li tot el nostre suport a l'alcalde de Llíria, a Manolo Civera i a tot el seu equip i d'alguna forma aconseguir que el que avui és un projecte pilot pugui ser també un treball que siga útil per al conjunt dels municipis valencians. Des de la Generalitat Valenciana han convidat a la nostra ciutat a formar part de l'estratègia RIS3, participar de forma directa en l'agenda europea de la transformació econòmica territorial, amb un objectiu, millorar la qualitat de vida dels seus veïns i les seues oportunitats d'ocupació en un nou model econòmic sostenible.